Els alumnes de l'Escola de Música de Vidreres han participat un any més en el concert de Nadal. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Vidreres celebra un any més les festes nadalenques sota el lema Viu el Nadal i els Reis a Vidreres i amb una programació d'activitats per totes les edats organitzada per l'Ajuntament i les diferents entitats del municipi. Un dels actes ha estat el concert anual que ha ofert l'Escola Municipal de Música de Vidreres al Teatre Casino La Unió. Abans de començar el concert, hi ha hagut parlaments institucionals de la regidora d'Educació i Cultura i de l'alcalde de Vidreres, Jordi Camps. El concert ha comptat amb la participació dels 200 alumnes de l'escola entre cant coral, orquestra i combos. Bueno, de diferents cursos. Sí, E5. De 5 fins a quart de professional i bueno, quan ja han acabat... Tu per on vas? Jo he acabat tot. Flauta travessera. Saxo, piano, baix i canto. I el saxo i el baix. Trompeta, coti per coti. Bateria. Bateria i guitarra elèctrica. Sortirà tot bé, ja sé. Hem de ser optimistes. Esperem que sí, que Si surti aguanta tot la bé. guitarra, sí. Sí. Ho estem esperant tot l'any. Sí. Els alumnes des dels 3 anys fins als membres més veterans han anat desfilant i interpretant els diferents temes. Comencem primer amb un grup petit de guitarres, després va l'orquestra de vent, la Litet Band, després van el grup de coral dels 3 anys fins als 12, van tots junts, aquí sí que els ajuntem tots junts, després penso que fa el grup de gospel, i després ja comencem amb els més grans, que van l'orquestra de pianos, el cant coral del grau professional, que són els grans a partir de 12 a 16-18 anys. Després ve el combo i la big band. I per acabar també veus de caulers, que són els adults. Els mateixos alumnes han participat també aquest darrer cap de setmana en el concert de la Marató de TV3, on tota la recaptació es destina íntegrament a l'edició d'enguany dedicada a la salut sexual i reproductiva. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.